partidet de golf després. Venen aquesta gent que es diu The Hot Swing Machine, que són 8 músics, que no sé si cauran allà, suposo que sí, que venen a fer una mica de... Bueno, escoltem una mica el que podríem fer, que sona, podria sonar més o menys així. Això seria el que és el swing clàssic de tota la vida. Els anys 30, Estats Units, guerres, postguerres... Després vindria un altre tipus de música, rock, un rock normal, i el que fan de Hot Swing Machine podria ser... Això. Una barreja entre tots dos estils, com ens diuen, barregen una mica de rock, una mica de swing, i amb una mica d'actitud punk i tot, explica'm ells mateixos. A veure com sona, això vas dir? A veure, em segueixen? A veure. Ui, hem d'entrenar més, eh? No està malament, no? Que podem sortir a ballar. És que sí, hi ha músiques que conviden a fer això. Molt bé, doncs aquesta és la proposta d'avui. Déu-n'hi-do. Si ho fem bé, si ho sabem fer, ens interessarem. Això, per tant. Això del neo-swing és una barreja, com els explicaria? Home, és el cant al mestissatge, també, no? És el cant a les barreges aquestes que en els últims temps són tan de moda. És a dir, agafar músiques diferents, rotllos culturals diferents i fer la fusió, eh? Barrejar fins i tot instruments folclòrics amb coses digitals i fer unes barreges que finalment doncs, tenen molta gràcia. I, per exemple, fa que un senyor com aquest, que deu tenir 40 anys, vingui vestit com anaven, qui, els avis? Sí. No, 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 la gent jove, la gent jove. Sí, però entén-me, Quim, Quim Bernat, bona tarda. Hot Swing Machine, bona tarda. Aquests 8 músics catalans són els màxims representants d'aquest neo-swing del 2000, que jo deia l'aspecte, perquè aquest look tan maco, això és anys 40, no? Això és anys 40, efectivament. Anys 40, esteu guapíssims, eh? Escolta'm, sí o no? Estan guapos o no estan guapos? Ens falta plató, ja, ens falta plató. No, no, esteu? Que jo veig un senyor així que em treu a ballar i qui diu que no? A veure, cadeneta per aquí, perdó, eh? Sí, sí, sí. Això és un rellotge. No, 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 això és per la cartera. Ah, mira, pels pispes va bé, eh? Ara per anar per la Rambla amb una cosa d'aquesta hi havia molts gàngsters, eh? En aquella època hi havia molts gàngsters, és per la cartera. Molt bé, això seria com si el Glenn Miller, per entendre'ns, eh? És una mica bèstia, això que dic, com si el Glenn Miller fitxés el Bruce Springsteen, no? Fantàstic. La barreja és aquesta. Fantàstic, sí, ho piquen al mateix temps, doncs sí, seria una miqueta això. Molt bé. Com va anar a Cerdanyola, bé? Cerdanyola va anar fantàstic, llàstima que la pluja ens va fer canviar una miqueta la ubicació del concert, però va estar molt bé, un festival de blues, i per nosaltres, que som una banda que portem poquet temps, diguéssim, com a banda, doncs ja hem fet moltíssimes coses importants, com enregistrar el disc i, bueno, i estar al programa de la Júlia Teros. Això és importantíssim. Hombre, a partir de demà veneu com xurros, eh? Sí? Sí, ja veuràs, ja. Serà content. Home, ens agradaria, si més no, que els que no coneguessin la Hot Swing Machine les coneguessin a partir d'avui i que s'enrotllessin amb la seva música, que té molta gràcia. Moltíssimes gràcies. Molta sort, de debò. Escoltem, la cançó és? Això és una versió del Black is Black. Black is Black. No coneix el Black is Black. Se'n recorden? Sí. Nosaltres veureu el que passa amb això del neo-swing, quin tractament li hem donat. Black is Black, tocat, manegat i inspirat de nou pels Hot Swing Machine. Quan vulgueu, gràcies. My love too strong.
to me that I can't go wrong. Go wrong! Black is black. I want my baby back. He's way, he's way. Força del punk i del rock and roll. Molt bons aquests Hot Sweet Machine, eh? Molta marxa. Ens comprarem el disc, eh, que sí? Oh, i tant. Molt bé, ja molta sort, eh?